Tota la nostra història, la del país i la de la ciutat, cap dins d'una ampolla de vi, una bota d'aiguardent o un bancal de vinya. No hi ha cap altre cultiu que hagi transformat més el paisatge i l'economia de Tarragona com el de la vinya. Des de l'època romana, els vins, les vinyes i els seus destil·lats han format part de la nostra identitat. El territori català mai ha estat fàcil per l'agricultura. On hi ha planes sovint no hi ha prou aigua i on hi ha aigua el terreny sol ser costerut i difícil de treballar. La vinya, però, és una planta robusta, capaç de créixer on altres cultius no poden, i això va ajudar a convertir-la en la sobirana del país als segles XVII i XVIII. El seu cultiu es va intensificar ocupant valls i muntanyes senceres, fins a l'arribada de la filoxera, a finals del segle XIX. El país no ha anat mai sobrat de cereals. El vi i, sobretot, l'aiguardent van servir llavors per pagar el blat que ens portaven anglesos i holandesos provinents del nord d'Europa, a més també de bones arengades. Va ser l'època de les grans navegacions transoceàniques, mentre les potències europees estenien els seus imperis arreu. Durant les llargues travessies a bord d'aquells enormes vaixells de vela, les tripulacions s'enfrontaven a un perill que podia arribar a ser més mortífer que els canons enemics. Dins les botes de fusta, l'aigua s'arribava a podrir i provocava un cau d'infeccions. L'aiguardent, en canvi, es va convertir en sinònim de beguda segura i, a més, necessària per encoratjar les tripulacions. Ja al segle XIX, a l'Exposició Universal de Londres de l'any 1862, dels 189 expositors de vins catalans, 101 eren de Tarragona. A la de París, de 1878, ja n'eren 216. Es pot dir que Tarragona es va convertir llavors en la ciutat del vi. El seu nom era conegut a Europa vinculat a l'elixir que Dionís va regalar als homes. La part baixa de la ciutat va veure com s'aixecaven més i més magatzems entre el maremàgnum de botes i carros que ocupaven els molls. Mentrestant, la part alta era plena de petits cellers dels pagesos tarragonins que elaboraven vi amb el raïm de les seves pròpies vinyes i el despatxaven a casa. Cada tardor, després de la verema, aquests cellers penjaven branques de pi a l'entrada. Era el senyal que el vi nou havia arribat i el moment en què veïns i amics feien ruta per tastar-lo. No feien servir ni copes ni gots, sinó uns petits embuts de llauna molt característics. Aquest aparell va acabar donant nom a la festa del vi novell, coneguda com l'embotada, que en Berna Ríos i l'associació Santa Teca han començat a recuperar seguint la inspiració del gastrònom Benito Bàguena. Amb els embuts plens de vi, els joves de les colles bevien i jugaven a passar-se'l abans que no es buidés. Qui es quedava sense vi a mig beure, li tocava pagar la ronda. Amb jocs com aquell, Tarragona celebrava cada any al final del cicle de la vinya, el cultiu més important de la nostra història. Salut i bon vi!